Benvingudes, benvinguts. Aquesta simple animació d'introducció a l'animació 2D és l'objectiu d'aquest exercici d'introducció a l'animació que farem amb l'eina Grease Pencil de Blender. Si obrim el programa i el primer que farem és crear un nou document amb el workflow espai de treball d'animació 2D. Tot seguit, el que farem, ja que el català és un dels 6 idiomes que els usuaris han traduït a tots els conceptes i interfície del software, el que farem és aprofitar-ho i ens anirem a editar les preferències de Blender i canviarem l'idioma i escollirem el català, que com veiem està completament implementat a Blender. Cliquem i veurem que, efectivament, ja se'ns han traduït la majoria de conceptes i pestanyetes de la nostra interfície. A continuació, el que faré és activar un add-on o plugin o afegitó de codi que ens permetrà veure en tot moment les accions de ratolí i shortcuts de teclat que faig servir en cada moment. Seguidament, el que farem és definir un espai, un llenç de treball quadrat i una porció de temps on crear la nostra animació. En aquest cas, aquesta animació tindrà 256 per 256 píxels, per tant serà un llenç quadrat, i serà una animació a 30 fotogrames per segon, una velocitat bastant estàndard de quasi tots els mitjans multimèdia, d'una mica menys d'un segon, de 25 frames. Si ens fixem, ja a la nostra pestanyeta d'animació, ja a la nostra, línia de temps, ja tenim definida aquesta petita porció de temps. I sense més, el que farem ja és començar a dibuixar aquests primers cercles de la nostra animació. Per fer-ho, primer definirem estem en mode dibuix, recordeu que hi ha les diferents modes que farem servir, el de dibuixar i també per modificar una mica els cercles farem servir el mode medició i el mode escultura. El que farem en mode dibuix és primer definir el radi del pinzell, un radi de 100, que tingui una força de 100 i desactivar les opcions de tablet per si algú ho fa amb ratolí o perquè tinguem tots una manera comuna de fer-ho. Tot seguit també definirem un parell de paràmetres del traç, el farem que sigui el màxim de suau i el farem una mica més òptim i el simplificarem a 0,1. Tot seguit ja començarem a dibuixar el nostre primer cercle. Si cliquem en mode dibuix i arrastrem, veurem que podem ja dibuixar el nostre primer cercle. Amb la fletxa dreta avancem 2 frames i farem el nostre segon keyframe, un altre cercle una mica més mogut avall. Avancem 2 keyframes més i farem un tercer cercle. Avancem 2 keyframes més, farem ja un quart cercle una mica més desplaçat. I el que veiem aquí és que a mesura que anem dibuixant, ja portem 4 cercles dibuixats, només se'ns displaya en aquest mode menys dens o com en segon pla el frame o el dibuix anterior que hem fet. El que voldríem és que se'ns displayessin els 4 cercles que hem fet anteriorment. Per fer-ho, ens anem a les propietats del nostre traç, en aquest cas aquesta finestreta de dades, i a la pestanya de paper ceba li posarem que ens displayi les 10 fotofites, en aquest cas ho tradueixen així en català, anteriors i les 10 posteriors. I veurem que automàticament, efectivament, ja tenim displayats aquests cercles que hem dibuixat fins ara. Continuem, avancem 2 keyframes més i dibuixaríem ja un altre cercle, ja una mica més de format. Recordeu, l'exageració, l'anticipació són 2 aspectes bàsics de l'animació i sobretot si és una animació de caràcter
toon, marcadament toony, com la que estem fent. Faríem ja un altre keyframe on aquest cercle ja estaria com impactant a terra i un darrer cercle on aquesta bola ja estaria totalment xafada. Si cliquem l'espai, veurem, per activar la nostra animació, el que portem fins ara, veurem que efectivament ja tenim aquest primer esbós d'animació que tenim fet. Què farem tot seguit? El que farem és arreglar una mica les petites imperfeccions que puguem tenir en aquest cercle sense que siguin totalment perfectes, ja que això donarà una mica de vibració a la nostra animació. Per fer-ho, marxem de mode dibuix i ens anem, per exemple, ho modificarem en mode edició i mode escultura. Cliquem en mode escultura i veurem que ens apareix un cercle que si cliquem i premem veurem que el radi d'aquest cercle ens deforma una mica el traç que hem fet a la nostra d'aquest cercle, aquesta bola, bouncing ball. Avancem 2 frames i modificarem una mica el següent frame. La idea és que tots els cercles tinguin aproximadament el mateix volum, ocupin aproximadament la mateixa quantitat de volum i que, a més, es vagin deformant una mica a mesura que van sent atrets per la gravetat. En aquest cas, aquesta duplicitat de píxels el podem canviar en mode edició. Si cliquem a Ctrl-Tab, veurem que podem accedir als diferents modes d'edició i anirem canviant d'edició a Sculpt Mode. En aquest cas clicarem al submode de punts i el que podem fer, per exemple, és borrar aquest punt o seleccionar un punt i amb la G de Grab o moure en Blender modificar una mica la posició més específica de cadascun dels punts. Avancem 2 keyframes més, mode escultura, deformem, podem fer una mica més gran aquesta àrea, amb la lletra F, recordeu, també podem fer servir a l'hora de dibuixar, la F per modificar el radi del nostre pinzell. Una mica més gran, avancem 2 keyframes, aquesta ja la deformaríem una mica més, així mateix, l'aixafarem una mica d'aquí. Vale, avancem 2 keyframes més. I aquesta sí, ja la podem xafar més i potser l'allarguem una mica més. Ens anem a mode edició i el que podem fer aquí, seleccionant aquest punt, és aproximadament modificar una mica aquesta part d'aquí. Avancem 2 keyframes més. Mode escultura i aquí ja farem com si fos una gota, per tant serà com una pilota molt tova que es deforma molt, seria com de goma, per donar-li més expressivitat. I faríem que aquest cercle ja comença a tocar terra així, forma com de gota, per exemple. Avancem ja al següent i el mateix amb els modes escultura i edició. En aquest cas podem suprimir aquest punt, aquest també. I el que podríem fer en aquest cas és, per centrar una mica aquesta part d'aquí, seria seleccionar tots els punts i moure'ls a l'eix X o l'eix Z. Tornem a mode escultura i amb un radi més gran potser acabaríem de xafar una mica. En aquest cas, el frame anterior veurem que sí que el podem moure una mica més al centre, l'anterior també, l'anterior també, aproximadament ja tindríem
aquesta animació més o menys acabada en aquesta primera part. Tornem al mode dibuix i la idea, quan estem en aquest punt, que és que tenim la meitat de l'animació feta, seria duplicar aquesta animació, però de forma inversa, a aquesta segona part d'aquests 25 frames que fem. Abans de fer-ho, però, el que farem és, per no haver d'omplir encara més cercles, el que farem és omplir aquests cercles d'un color perquè la nostra animació tingui una mica més de solidesa. Si ens fixem a l'estroke, aquí aquest apartat de capes, tots els strokes de Blender tenen dos components, les línies i els ompliments. En aquest cas, ens anirem als ompliments i al mode de dibuix, al nostre stroke, en aquest cas li posarem que sigui un ompliment. En aquest cas és d'aquest color gris, el que farem és canviar a l'apartat de material aquest color i li posarem un color una mica més... que tingui una mica més de color, valgui la redundància. Tot seguit, el que farem ja en aquesta capa de fils i amb un fil del color que vulguem és omplir cadascun d'aquests keyframes. I per omplir-ho farem servir aquesta eina, l'eina d'omplir. Simplement ens anem a cadascun dels keyframes. Per avançar de keyframe a keyframe podem fer servir la fletxa inferior i superior. Per avançar de frame a frame, les fletxes dreta i esquerra. En aquest cas, com que el que estem modificant són keyframes, farem servir la fletxa superior o inferior. I anirem omplint amb doble clic i amb l'eina d'omplir cadascun dels keyframes. Molt bé, un cop tenim fet això, el que farem és farem una operació de duplicar aquests keyframes, tots excepte el del mig per tal que no es repeteixi i no ens creï com un efecte de pausa estrany aquí per el fet de durar 4 frames seguits. Duplicarem del 1 a l'11 i els escalarem de forma invertida, els escalarem amb menys 1 per tal que l'escalar de forma invertida ens fa la seqüència de forma invertida. Seleccionem aquests keyframes, amb Shift D els dupliquem i per escalar en Blender és la lletra S, S-1, ho hem de fer aquí a dintre d'aquesta finestreta, a les operacions, S-1, i veiem que efectivament ens ho ha escalat amb menys 1, els movem amb la lletra G i veurem que a veure, tornem a fer, els escalem menys 1, ok, i a veure què passa. Correcte, i veurem que ja tenim la nostra animació feta, en aquest cas, en tot el seu cicle. Tot seguit el que farem ja és exportar aquesta animació en format primer de vídeo. En aquest cas ens anem a la nostra pestanyeta on podem definir la sortida i el primer que farem és farem que no es repeteixi aquest últim frame perquè és el mateix que l'1. Clicarem que ens reveli o ens renderitzi del frame 1 al 24 i clicarem que la sortida sigui un format de vídeo. En aquest cas, a la carpeta temporal i li posarem un nom que sigui Bouncing Ball amb els conceptes separats per lletres majúscules. És una manera d'anomenar bastant efectiva. Recordeu, molt important anomenar bé els arxius. En aquest cas és un exercici molt simple en el que tenim molts pocs elements i no passaria res si no ho anomenéssim malament, però en projectes més grans és molt important anomenar molt bé cadascun dels elements de Blender. En aquest cas ho deixarem que es guardi la carpeta temporal i en aquest cas li direm que ens codifiqui aquesta animació amb MP4, com veiem aquí amb el codi CAC 264, i li posarem una qualitat, alta qualitat. Simplement cliquem a revelar, el concepte render típic, en aquest cas en català s'ha traduït com a revelar, i clicaríem a revelar animació. Revelem l'animació, en aquest cas veuríem que ja tenim fet aquesta animació i ja s'ha acabat el procés.
I per veure-la el que faríem és visualitzar l'animació. Aquí la tenim, efectivament és una animació cíclica i de forma efectiva veiem que aquesta animació és més o menys correcta en funció del que volíem fer al principi. El següent que farem és treure aquest fons, fer-lo transparent i exportar a cadascun dels keyframes amb PNGs per tal de poder-los importar amb aquesta transparència al nostre motor gràfic preferit amb el fons que, en aquest cas, que hi hagi el nostre joc o la nostra demo o el que sigui. Per fer-ho, tornarem a la nostra pestanyeta. En aquest cas, només ens interessarà exportar un PNG per cada keyframe, per tant, per definir-li això, el que farem és modificar el ritme d'aquest revelat o d'aquest renderitzat i li ficarem que el ritme sigui 2. Això vol dir que ens renderitzarà un de cada 2 frames. Ens renderitzarà l'1, el 3, el 5, etc. fins al número 1. En aquest cas, 23, perquè el 25 seria igual que l'1 i no ens caldria tornar-lo a tenir en aquest cas guardat. En comptes en format de vídeo li clicarem a PNG i abans i sobretot que ens emmagatzemi el canal alfa. El canal alfa és el canal de transparència. No només ens emmagatzemarà el canal red, green, blue que defineix el color dels nostres píxels, sinó també el canal alfa. Però abans de fer això, abans de revelar aquesta animació en PNGs, amb aquest seriat de PNGs, el que hem de fer és treure aquest fons. Si ens hi fixem, veiem que aquest fons és blanc, en aquest mode de visualització també. El mode de visualització del revelat o render. Per canviar això ens anem a render, en aquest cas canviaríem el motor de revelar, li posaríem cycles perquè és més fàcil definir una transparència amb cycles, el fons transparent amb cycles, perdoneu. Li direm que només ens calculi una mostra, ja que es tracta d'un gràfic molt simple. Traurem el denoise o desorollament i a l'apartat de pel·lícula, a la pestanya de pel·lícula, clicarem a transparent. Si ens hi fixem, automàticament se'ns ha posat això de color transparent, el fons de color transparent, que això ho veiem perquè hi ha aquests quadrets, que és la manera que tenen la majoria de softwares gràfics de dir-nos que es tracta que el fons es tracta d'una transparència. Sense més, ens assegurem que tot estigui bé, del 1 al 23, cada 2 frames, el canal alfa, 256 x 256, en aquest cas podríem fer-ho la meitat, si fos dedicat a un joc tipus pixel art amb 128 x 128 píxels en tindríem prou d'aquests PNGs, per tal de, sobretot, sempre intentem estalviar espai, i que ens ho guardi també amb el nom Bouncing Ball a la carpeta de temp. Per tant, clicaríem ja a revelar animació, i efectivament, ja en principi ja tindríem la nostra animació revelada. Si ens anem a la nostra carpeta temporal, veurem efectivament que tenim tant aquesta animació com cadascun d'aquests keyframes degudament anomenats de forma correlativa. Què podríem fer ja en última instància? En última instància el que podríem fer és empaquetar aquests keyframes, aquests sprites, amb una sprite sheet, amb una sola imatge que puguem importar de forma ràpida al nostre motor gràfic per tal de seqüenciar ja aquesta animació. Per fer-ho podem recórrer a un dels molts softwares que hi ha a la xarxa. Un d'ells que jo faig servir moltes vegades és la Spritesheet Packer de la pàgina Code and Web, on ens mostra aquest layout inicial de com empaquetar, en aquest cas, aquests sprites, aquest personatge corrent. Els eliminem i afegim els nostres, els busquem a la carpeta temporal i els seleccionaríem tots els nostres PNGs abans d'empaquetar-los. Els obrim i en aquest cas sempre és més interessant fer un layout horitzontal. Tindríem ja aquesta sprite sheet amb els nostres sprites empaquetats
I el que faríem és descarregar aquest PNG. El que podríem fer és canviar el nom, Bouncing Ball Spritesheet, i el posaríem a la carpeta temporal on tenim la resta d'elements. Si ens anem a la nostra carpeta temporal, aquí tindríem ja la nostra sprite, el nostre sprite sheet amb tots els sprites empaquetats, i d'aquesta forma finalitzaria aquest exercici introductori d'introducció a l'animació 2D amb Grease Pencil, en el que hem fet aquesta Bouncing Ball. Espero que us hagi interessat i us remeto al pròxim vídeo.